benvinguts a un nou vídeo o benvingudes i benvinguts al meu canal. Si no m'heu vist mai, soc Sílvia Mistagles, a la vostra disposició. I per si no ho sabíeu, jo vaig estar vivint un parell d'anys a Londres, uns 5-6 anys, i bàsicament el títol del vídeo fa referència, doncs això, els comentaris, les coses que m'han dit pel fet de ser immigrant, pel fet de ser espanyola més concretament, estiguem vivint en Londres. Òbviament hi ha de tot, hi ha coses bones, hi ha coses roïnes, com en tots els llocs, en tots els països, en tots els estats, i ara comencem. Però abans d'això volia saludar els mecenes de l'Aixeta, que si no sabeu què és l'Aixeta i esteu veient aquest vídeo des de YouTube, teniu un enllaç baix a la descripció per anar-vos a l'Aixeta, on teniu vídeos com aquest una setmana abans de quan els teniu a YouTube, a part de vídeos i contingut extra per als mecenes. I parlant dels mecenes que ja els havia anomenat, m'agradaria saludar-los i agrair-los una setmana més que estigueu darrere de la pantalla donant-me tant de suport, que em motiva moltíssim com per a començar nous projectes com és el de Xarrem and More, un podcast ahí que m'he tret de baix de la petxina i que teniu l'enllaç baix també a la descripció per a escoltar-lo des de iVoox, Spotify o d'on vos dona la gana. Així que de veritat que moltes gràcies a Pep Pastor, Lis Castro, Miguel Mateu, Coreta, Toni Story, Jordi Fuentes, a ma mare, a Guillem Muñoz, Fernando Guillem, a la màgia d'imaginar, a l'artista darrere del logo que ara direu en un momentet, i moltes gràcies també a Sergi Villa i benvingut. Així que comencem en el vídeo. Doncs bé, he de reconèixer que estiguent en Londres 6 anys, la veritat és que vaig tindre sort, entre cometes, de que no se m'identificava com a persona espanyola en moltes ocasions. Primera perquè no tinc un accent marcat i moltes persones preguntareu com que un accent marcat. Sabeu quan ens riguem un poc o ens fa gràcia quan, saps, els anglesos i angleses parlen en castellà i és com perdona, ¿dónde está la coche? I coses així, vale, jo no sé imitar molt bé els accents, vale, no va perdonar-me. No va perdonar-me que faig tant la pallassa. Però sabeu quan saps que dius, Benidorm, sangria, paella, paella? Dius, pues claro, dius, com saben que som espanyols? Bo, perquè la majoria de la gent espanyola tenim un accent un poc, saps, fortet. Jo no dic que no el tinga, a mi simplement és que no me'l noten. Però la majoria de la gent quan parla en anglès és com hello, my name is Silvia, how are you? I'm from Spain. I clar, hi ha gent que parla així i jo, com sabeu, i si no ho sabeu us ho conte, quan estava en Londres he treballat sempre de cara al públic i de vegades me trobava algú així i diia, hòstia, anem a parlar en castellà o en valencià o en el que siga o en xinès per a fer-ho més fàcil perquè veig la persona patint. És que hi ha persones que quan estan parlant una llengua que no és la seua, se les veu patint i jo ho passe mal. I li parlava en castellà i de repente, pero, ¿cómo has sabido que soy español? I jo, really? I dic, no, no és possible, que esta persona es pensa que el seu accent és del Liverpool mínim i que és indetectable. De nou, el meu no era indetectable, però moltes vegades, doncs, no cantava. Igual sí que, quan venia de vacances d'Espanya, sobretot, o sigui, quan venia a Espanya i després me'n tornava a Londres, ahir el meu accent es veu que cantava, però sevillanes i tot, perquè ahir, sobretot la meva jefa de la tenda de Levi's, on vaig estar treballant, que va ser el lloc on més temps vaig estar, m'ho notava una barbaritat. I de nou, que ningú s'ho prenga mal, o sigui, que tingués accent parlant un altre idioma és el més normal del món i que el tingués o no, no vol dir que parles millor o pitjor, val? Però sí que hi ha molta gent que s'ha endut molta discriminació o molt de comentari pel seu accent, cosa que jo, de nou, no he patit per ahir. Físicament, la veritat és que la majoria dels espanyols és molt fàcil reconèixer perquè la majoria és gent, doncs, mitjancereta o alteta, però una cosa així que no és que siguin tot pins ni tot gent xaparra, prou morenets de pell i les dones normalment monyasses, saps? I per ahí, per exemple, la majoria de gent espanyola, italiana, la mediterrània en general, llevat d'algunes coses molt característiques, seria prou fàcil o senzill poder identificar la nacionalitat d'algunes persones. Menys a mi, que la majoria de la gent em tirava a Rússia, Suècia, Polònia, i em tiraven a països que era com pues vale, alemana, holandesa, i dic, què esteu? Diguem-me tots els països on n'hi ha ties altes, o que normalment les ties solen ser més altes i blanques. Perquè molta gent era com, ostres, per la pinta diria que eres de tal país, tal, però després quan parles no ho tinc massa clar. A mi quan em diuen que es pensaven que era russa o que era sueca, jo dins del meu cap imaginava les sueques ahí, sueques, superguapes ahí y tal, y digo, bueno, no será por lo de rubia y por lo de superguapa explosiva, pero oye, me lo tomaré como un cumplido. Y cuando me dien rusa, igual, yo me imaginaba ahí a les modelos russes en les faxis supermercades y dic, sí, jo en la meva cara de bollo, segur que es pensa que soc russa per això.
Aleshores jo per ahí no tant, igual que també hi ha moltes coses de que sigues immigrant que són com divertides, perquè és que, o sigui, la de vegades, o sigui, jo que no havia fet, la meva primera paella va ser en Londres, jo no havia fet una paella fins que no vaig anar a Londres en ma puta vida, però perquè clar, jo vaig anar allí en 22 anys, com a molt, o sigui, jo no havia fet una paella en la meva puta vida i tot el món me demanava fer paelles i he fet cada xurro de paella per companys de la feina o qualsevol cosa i la gent s'ho menjava com, oh, so good i jo, claro, això, típica paella, típica els panins, o sigui, flipeu tot millor que esta no va menjar-la fins que em trobava en algú valencià i era com, per favor, no juzguen esto però no es passa tan graciosa la cosa, és que quan jo me vaig anar a Londres, bueno, també cal pensar que jo vaig estar 6 anys allí, en Anglaterra, però jo vaig estar 6 anys en Londres. No és el mateix anar-te'n a Londres, que és la capital, una ciutat ahí, saps, supercosmopolita, que hi ha gent de tots els llocs, perquè jo que el 80% de la gent que vaig conèixer, el 70%, no era anglesa, o sigui, anglesa nativa, era gent que havien vingut tots de fora. Aleshores, clar, o sigui, no és el mateix que si te'n vas a millor jo que sé, a una ciutat més del nord o a un poblet així tot més tancat, però el mateix que si te'n vas a Espanya, saps? No és el mateix que te'n vas a Barcelona que si te'n vas, jo que sé, a Dénia o si te'n vas a Pamis o Pedreguer. Però la veritat és que jo, el que és comentaris, saps, negatius, no els vaig sentir així com més freqüentment com per ara recordar-ho, val? Perquè alguna cosa n'hi havia. O sigui, jo me'n recordo de primeres, que jo també és que soc superignoranta, val? Però jo de primeres anava a les entrevistes de la faena quan vaig arribar, saps, els meus primers mesos. Jo anava a les entrevistes a qualsevol lloc i em preguntaven si rebia ajudes, que ara no me'n recordo com se deia en anglès, eixe tipus d'ajuda, que era el que demanava tota la pella que venia de fora, val? Que jo d'això, com no em vaig enterar fins a molt temps després d'estar allí i ja estava econòmicament, saps, bien, me vaig demanar cap ajuda ni res, però si estaves en no sé quina ajuda n'hi havia en alguns llocs on te ho restringien. O que en les entrevistes et preguntaven si estaves vivint en una casa de les que, saps, de les que deixava el govern, de les que deixaven així com un preu més barat, com a per a ajuda de lloguer, però en vez de pagar-te l'ajuda o pagar-te part del lloguer, saps, et deixaven una casa que estava super tirada de preu. I coses d'aquestes que era com... però passaria alguna cosa? O sigui, que després jo quan he estat fent entrevistes, moltes d'aquestes preguntes no són legals. Vale, és com si m'haguessin preguntat si estic prenyà o si tinc pensat quedar-me prenyà en els pròxims mesos, o sigui, és il·legal. Però ho fem perquè, no sé, ja donaven per fet que com posaven el currículum i me ven i tal, i sabien que era espanyola, com que tenia que estar com compartint casa amb 30 persones, en una casa d'ocupa pràcticament, o que estava demanant 30.000 ajudes del govern, i era com, tio... Hi ha algunes coses que jo no les acabo d'entendre, sincerament, però com són normals en tots els llocs, doncs escolta, no m'ho vaig prendre mai com a algo personal. Però com anava dient, sí que totes aquestes coses van ser molt com pinzellades, que sí, es van repetir moltes vegades, però tampoc m'ho vaig prendre com a mal perquè no sabia massa bé com estava de mal la situació. Perquè per sort, en el meu dia a dia no vivia massa merdes. De totes maneres, en el meu Instagram trobo que encara tinc destacat en les històries de Londres, on tinc la del dies abans del meu aniversari o el dia abans del meu aniversari, saps que els pavos en la navassa en el metro, bueno, és que sapigueu de què estic parlant, ja sabeu de què estic parlant, és que no podeu anar a l'Insta a veure-ho. I també tinc de quan vas començar tota la moguda forta del Brexit, que de repent va eixir gent que es va posar d'un casperío, o sea, però caspa horrible. I treballant de cara al públic vaig tindre a moltíssima gent que segons pillava alguna paraula així, perquè clar, òbviament, jo què sé, si parlava una persona italiana, doncs no pillava que jo no era anglesa, per l'accent, però si parlava una persona anglesa, òbviament, sí, perquè si tenies una conversa de més de 5 minuts, al final era com, no pilla l'accent, d'on eres? O els que tenien un poquet més de cara, i tu d'on eres? I jo ja posava la cara de, i això que tindrà que veure per vendre't uns putos pantalons. I ja es començaven en què, clar, ara després del Brexit, tots els estrangerets, i bueno, la paraula Spanish és referent per a espanyols, però Spaniard, jo ja no ho sabia, però després la gent m'ho va explicar, que sempre tenia com una connotació un poquet més negativa, saps? Com españolitos. Los españolitos, pues eso. I moltes vegades el comentari de que els Spaniards, que els españolitos, quan vinguera la del Brexit, que a veure on anàvem a treballar, i era com... Me va recordar tantíssim a quan venen els madrilenys al País Valencià en estiu, que el comentari de sin nosotros no tendríais de comer, i és com... Perquè jo entenc que molta gent, a mi se'm pica personalment, perquè jo entenc que molta gent va anar allí a fer faena perquè no tenia, saps,
oportunitats laborals a Espanya. Jo, el meu cas, no va ser això. Jo vaig anar, doncs mira, per l'experiència, per l'idioma i per jiji jaja. Perquè jo feines en Espanya ne tenia. I mai me n'ha faltat. Però és que m'ho dient en unes actituds que, clar, això és la propaganda que havien comprat. Però és que això se va fer un moment que es feia molt incòmode. Moltíssim. I jo tinc la sort que en les feines han estat allí en Londres, o sigui que mai m'han tractat ni m'han fet sentir menys per ser immigrant. Faltaria. I m'he deixat la pell en cada faena de les que he tingut. I he de reconèixer que els espanyols tampoc estan tan mal mirats com altra gent. Perquè jo, de fet, me'n recordo en especial d'una persona que quan va vindre a l'Evis, jo ja estava d'encarregar, i quan va vindre a l'Evis a portar el currículum, vaig ser la primera persona que me la vaig trobar, i va vindre directament el currículum, però així, saps? O sigui, tal qual, en pla de... I me'l vaig agarrar i jo, sí, com et diuen, tal? I directament me va soltar tota d'una, saps? Que pareixia que s'havia fet 3 cafès, que treballava molt dur, que no estava rebent cap ajuda, que tenia el seu lloguer al seu nom de manera legal, que dins del currículum també estava afegida la fulla de l'historial delictiu i que mai havia tingut cap denúncia ni cap problema en la llei, que era una persona de fiar, que tenia també el número de la seva última feina on podia cridar. Bueno, la xica estava com, saps, com a desesperar per favor, no tires de currículum a la basura, saps? Per lo menos tinc-no en compte. I me va fer tal impressió en plan de però per què s'ha d'explicar tant? La xica era polaca. Òbviament li vaig haver de fer entrevista i la van contractar, o sigui, perquè... I a part després la pava va acabar sent encarregada. Era una treballadora de 10 i me va explicar moltes coses que també em va explicar molta altra gent en la que vaig estar treballant i en moltes feines com a que t'ho fent super, hiper, mega complicat en el moment en què és que eres una persona estrangera. Jo et dic una cosa, de les feines que jo he tingut que he sigut treballant de cara al públic, no dic que se me pagara mal, però eren feines que molta gent d'allí no volia fer. I l'única gent anglesa en la que jo he treballat en moltes de les feines on he estat allà en Londres ha sigut estudiants que necessitaven una feina en un horari flexible que es poguera adaptar al seu horari lectiu. Però que jo no em trobava penya en la meva mateixa edat que no estiguera estudiant i que buscara soles per feina a temps complet. A temps complet estàvem els estrangers en moltes de les feines, com podia ser hostaleria o tendes de roba, saps? I que quan anaves a la Seguretat Social, o que quan anaves al banc, o quan anaves a qualsevol lloc, que sempre tingueres aquestes miraetes i aquesta sensació de sobre en moltes ocasions, de veritat, és que si no se n'heu anat mai a viure fora del vostre país, del vostre estat, és que no sé si podeu empatitzar en aquesta sensació. O sigui, jo no canviaria la meva estància en Londres per res i segur que m'haurà quedat allí 50.000 anys més, perquè és una ciutat de la que estic enamorada i m'ha tractat beníssim. Però sí que és veritat que, ja no per mi perquè reconec que jo vaig tindre moltíssima sort, però sí que és veritat que n'hi ha molta gent a la que li van fer les coses tan complicades. I com això no vull fer-ho molt llarg, voldria deixar-ho així, saps? I fins així s'acaba. Però sí que m'agradaria treure d'això, bueno, que no ho he dit al principi del vídeo, està, que mal, ara quede fatal, saps? Però que no ho he dit al principi del vídeo, però és que este vídeo m'ha vingut la inspiració perquè fa poquet vaig veure un vídeo de Dianina XL, que sabeu que estic obsessionada en ella, parlant de comentaris i coses que li havien dit a ella com a espanyola estiguera en Itàlia. I igual que ella fa al seu final del vídeo, a mi sí que m'agradaria que això ho reflexionarem, sobretot ara que estem en un moment així en Espanya de crisi i el que ens espera, per intentar ser un poc més compassius i empàtics en la gent que està així que ho està passant mal i a més no és ni el seu país d'origen, que igual han vingut així per treure's un futur, per guanyar-se unes peles, perquè, escolta, perquè volien conèixer Espanya i diuen, de paso picotazo, treballa allí uns anys i estic allí una temporada i conec la cultura i conec allí tot i que no mos posem tan tontos com mos vam posar, saps, ja en 2008 quan la crisi, per favor, més xenofòbia i racisme, per favor, no, Ho dic més que res perquè jo quan escolte comentaris d'això és que se me trenca el cor perquè és com, tio, o sigui, jo sé que n'hi ha gent en Anglaterra que segurament pensarà així també, pensarà que els espanyols anem allí a furtar-los les feines i pensarà que anem allí, no sé, a aprofitar-nos de les ajudes, el que siga. Però pensa també que igual que jo vaig anar allí de manera molt honrada, sense tocar un duro que no fora meu, perquè tampoc em va fer falta, escolta, les ajudes estan per a demanar-les si fan falta, però igual que jo vaig anar allí de manera honrada, de moltíssima gent que també ho va fer de manera honrada, vull pensar, bueno, a part de que ho sé, però clar, no conec a tantíssima gent de fora que ha vingut a Espanya, conforme vaig conèixer a immigrants allí en Anglaterra. Però així, per exemple, sé de moltíssima gent que ha vingut així de la manera més honrada possible i que, si coneguereu
les situacions i com, saps, com se'ls tracta i lo difícil que se'ls posa a nivell burocràtic, poder tindre un número de la Seguretat Social, poder treballar, saps, en net i poder buscar-se una puta vida decent així, o sigui, no us pensaríeu que així en Espanya és tan jauja i que se regala també en l'estado de bienestar, de veritat. Però m'agrada pensar que així també tota la gent que arriba ho fan els seus motius, les seues raons, de la millor manera possible i que ningú se'n va d'un lloc a altre per intentar, saps, treure benefici, saps, intentar aprofitar-se ni molt menys, saps? I m'agradaria que mos quedàrem en això. I mira, ho estava parlant amb ma mare fa un ratet i mai em van demanar ballar sevillanes, però clar, perquè la gent en la que jo m'ajuntava m'havia vist ballar de festa i sabia que si això ho feia així, les sevillanes ja no volien ni veure-ho. Aleshores, no sé si alguna vegada vosaltres ho esteu vivint a l'estranger o de vacances molt de temps en algun lloc o heu conegut a gent de fora que us han dit alguna cosa per ser espanyols en pla de ai, doncs segur que això ho fa superbé o segur que allò. O sigui, jo és que, més enllà de les coses que he dit, és que sí que se'm tirava així un poc com a la fama de que com a espanyola que tenia molt de caràcter, cosa que, escolta, no ho sé, saps? No sé si he tingut de caràcter o no, jo trobo que sí, un poquet sí, però trobo que tampoc me'l vaig fer tant de notar. Una de les coses que ella diu en el seu vídeo que a mi sí que m'ho han tirat per cara moltes vegades és en plan de com a que les espanyoles, les dones, com a que al ser latines, com a que són molt fogoses i jo dic, bueno, xica, pues no sé. Ara he de dir que en Anglaterra la veritat és que la gent és un poquet més educada. I no vas al supermercat, saps, i de repente la caixera es comença a soltar-te la xapa. Gent random pel carrer, bueno, això ja és otra cosa. Però normalment els anglesos, perquè diguen algo, ja has de tindre així com una situació en la que n'hi ha una conversa ja fluint. No van abordar-te per a tractar una cosa així concreta, a no ser que siguin uns maleducats de merda, que d'això n'hi ha a tots els llocs. I més enllà del tòpic de que les dones espanyoles són fogoses i tal, també a les meues feines sempre, com soc així tan, saps, de xerrar i tal, jo tenent soc l'hòstia, o sigui, jo m'agarro a xerrar als clients i me munten un show i un monòleg en un moment. I moltes vegades alguna que altra persona que he tingut, saps, al meu càrrec, que m'ha dit, com es nota que eres espanyola? Perquè destaquen els clients a la butxanga en no res, i dic, pues mira, serà una cosa que tenim, que mos agrada xerrar, no seré jo soles. Així que això, deixem el vídeo fins així, espero que vos ho hagi agradat, de veritat, és que sempre acaba els vídeos que dic, vaig a puta merda de vídeo que acabo de fer, que no està estructurat i no tinc ni puta idea de com dir les coses. Algun dia em faré guió, ho promet, però no vull que perguem la naturalitat. Però això, que si alguna vegada heu estat de viatge molt de temps o conegut algú de fora o està vivint fora, el que siga, si us han dit alguna cosa que us ha cridat molt l'atenció, aneu-se'n al YouTube, si no esteu veient el vídeo des de YouTube, i deixeu-me als comentaris, i si esteu en la seta m'ho podeu escriure per privat, que saps, no sabem cap on senyalar perquè no se n'està si per així o per així, saps, lo dels privats. Però ja m'ho conteu. Val? Així que res, no deixem fins així, que tingueu un molt bon dia, molt bona vesprada, molt bon matí, molt bona vida en general i ens veiem en el pròxim vídeo, publicació, podcast, vergas i xau. Ciao!